Estiu veig aigua freda, 1900-1950, és un llibre que he escrit i he editat que recull amb dues parts diferenciades la història de l'estiueig aigua freda. La primera part forma la història pròpiament dita d'aquest fenomen que es va donar a tot Catalunya. I la segona part és el recull de totes unes narracions que Armand Carabén va deixar abans de la seva mort el 2001, que en el qual són les seves visions de l'aigua freda de 1940, quan ell de petit va venir a estiuejar-hi i que per tant doncs, recull la visió del poble, els seus personatges, el seu ambient, i amb una manera molt irònica, però sense en cap cas ferir a ningú. És un llibre molt il·lustrat i que per tant és de molt bon veure.